El matrimoni d'escriptors molinencs format per Jesús Vallat i Maria Àngels Bogunyà va presentar el passat diumenge 18 d'abril les seves darreres publicacions de literatura infantil i juvenil. Avui seré millor que ahir i Lot, el dron i el lladre de la motxilla, respectivament. Aquest és el punt de partida del nou reportatge de Molins Televisió, que es podrà veure properament pels diversos canals del mitjà. La peça audiovisual alterna imatges d'aquesta jornada amb d'altres més personals del matrimoni a casa seva. I és que un equip de la televisió es va desplaçar fins al seu domicili per conèixer de primera mà com és el procés i l'entorn de creació dels dos artistes. Segons les dades presentades per la Regidoria de Seguretat, en el període comprès entre els mesos de juny del 2020 i el maig del 2021, s'ha constatat un descens dels actes il·lícits penals d'un 10% respecte al període anterior. A més, la resolució de casos ha augmentat un 0,2%, així com també les detencions, que han incrementat un 67,3% respecte al període anterior del 2019-2020. Després d'una temporada a la Lliga Catalana amb 10 victòries i una única derrota, el Club Natació Molins va aconseguir el seu primer gran objectiu: classificar-se per la fase d'ascens a la primera divisió nacional. Aquest cap de setmana, el conjunt d'Àlex Castillo ha aconseguit vèncer el Cavall Sautí, el Xiclán andalús i el Tenerife Equeide, fet que els portarà a jugar a les eliminatòries. La nova seu de l'entitat social es va posar en marxa fa un parell de setmanes, però la seva inauguració oficial serà el proper dissabte 12 de juny. En aquesta etapa, on s'han encetat noves iniciatives i rutines, el personal de la Creu Roja i el voluntariat fan un acompanyament més personalitzat als usuaris. L'espai, cedit per l'Ajuntament per un període de temps de 20 anys, va patir una remodelació integral per adequar les instal·lacions als projectes d'atenció que porta a terme l'entitat. Amb aquest primer concert esperen que a poc es pugui recuperar l'antiga normalitat on un acte d'aquestes característiques no sigui excepcional. I és que la música no es pot viure a través d'una pantalla, no es pot entendre ni percebre de la mateixa manera. Com deia l'escriptor León Tolstoi, la música és la taquigrafia de l'emoció, d'aquella emoció intrínseca que ens transmet a través d'unes notes musicals i que ens arriba directament a l'ànima.